tram 2. Molt bé, ara ja som al tram 2. El tram 2 és el tram més llarg. Va des de la Riba fins a Flix. Consta de dos parades, una a les Ventes d'en Pubill, a Cornudella, on hi ha una parada per qui vulgui anar a veure, qui vulgui anar a fer un pipi, i una segona parada a Flix, a la benzinera de Flix, per qui vulgui posar benzina. Aquesta és el tram més llarg, seu pràcticament 2 hores, amb 2 parades, això sí, i és el tram on hi ha les curves més ratoneres, on hi ha els paisatges més xulos. Penso que passarem per tota la zona del Priorat, passarem molt a prop de Prades i és una vegetació, és un paisatge molt maco. Així que gaudiu de l'espectacle. Hòstia, 1 grau, tu.